Tu et vas sentir jutjat per tenir un fill amb 68 anys per la societat? En absolut. O sigui, només faltaria. És que a part la societat ja no sé el que és, francament. Què és ara? És la munió de gent que forma què? Què forma? Que forma un grup, que forma la societat. No, no t'ho sé dir en aquest moment, eh? La societat. Societat anònima, no? No ho sé. Però tu hi penses, en aquesta diferència d'edat que tens amb la teva filla? Sí que hi penso. Molt, moltíssim. O sigui, jo ara el que sí que sóc conscient i crec que hi penso massa sovint és que jo estic agafant l'últim camí. Pot durar, però és l'últim. Aleshores, esclar, la meva filla de 12, doncs me n'aniré quan sigui bastant joveneta, no?